Hola, bona tarda, benvingudes totes. Tinc el plaer avui de presentar-vos a la Montse Viader, que és la persona que avui ens farà aquesta conferència sobre l'ofici de puntaire. Ella és professora d'Història de l'Art i té experiència de més de 30 anys de professora a l'Escola de Puntaires de Barcelona. És la que ens fa les classes d'indumentària i d'Història de l'Art. Així que, bueno, espero que ho disfruteu molt. Benvingudes. Com vulguis, Montse. Bé, bona tarda a tothom. Suposo que ara sí que em sentiu. Avui farem una mica una explicació sobre el que són el tema central, que són les dones en l'oblit, que cap de les dones doncs caiguin en l'oblit, justament en el que és tot el món de les puntes. Una mica la xerrada aquesta l'he basada sobre l'ofici de puntaire i el que és el tema de l'aprenentatge i el reconeixement. Les puntes al coixí han tingut sempre un paper important en la incorporació de les dones dins del món laboral. Aquesta activitat, el fer puntes al coixí, era una activitat desenvolupada majoritàriament dins del que era l'entorn familiar. Dins d'aquest entorn familiar, tant podien treballar tancades a casa seva o moltes vegades es reunien tot un grup i treballaven doncs, a fora al carrer, sobretot quan el temps ho permetia. Aquests treballs sempre estaven fets amb molta pulcritud i perfecció per les puntaires i formen part aquests treballs de la tradició i de la cultura del nostre país. Encara hi ha moltes viles i ciutats a Catalunya que el que és la punta doncs és un punt distintiu o que coneixem el poble aquest doncs, per les puntes. Això, per exemple, en l'entorn puntaire parles d'Arenys, doncs, o la punta d'Arenys, i tothom doncs, sap que a l'entorn d'aquesta vila doncs, les puntes eren importants. O parles de l'Arboç i ja saps doncs, que va lligat doncs, en el món de les puntes. A Catalunya, des de l'època medieval, a Catalunya, des de l'època medieval, ens trobem doncs, que alguns negocis regentats per dones, majoritàriament relacionats amb tot el que és el món tèxtil, i sobretot en la confecció de vestits i complements, eren en allò que treballaven. Moltes d'aquestes activitats productives escapaven de la regulació dels gremis. Des de l'aparició dels gremis en el segle XIV, es pot comprovar que els millors oficis o càrrecs estaven reservats per als homes. Això no ens sobta perquè durant anys i anys i anys no tan sols passava en aquesta vessant, sinó que ha passat i continua passant en moltes altres vessants. La producció de puntes al coixí fetes per puntaires i que els renders o merceres les venien no estava regulada i això va afavorir negocis moltes vegades familiars que eren el puntal d'aquesta economia submergida. És a dir, com que no hi havia un gremi al darrere que organitzava com havia de ser tots aquests treballs i marcava unes pautes, doncs es van anar configurant petits grups, moltes vegades familiars, i que llavors sí que en aquests grups familiars la dona tenia un paper important, però no se li reconeixia. Ja serà doncs, entrat ja en el segle XVI, quan a l'entorn de la ciutat de Barcelona, fins al Baix Llobregat i fins a la Selva, es van desenvolupar centres de producció puntaire,
És a dir, que a l'entorn de Barcelona neixen una sèrie de focus que hi hauran moltes puntaires que elaboraran doncs, aquestes puntes i que es comercialitzaran. L'ús de les puntes al coixí també, i també a l'agulla, hem de diferenciar la tècnica de la punta al coixí i de la punta a l'agulla. Tots són puntes, però són tècniques diferents. Doncs, l'ús d'aquestes puntes que servien doncs, per ornamentar els vestits, sobretot, evidentment, de les classes benestants, que eren els que es podien permetre comprar aquests treballs, es va anar generalitzant. S'incorpora també les puntes en el que és tot el vestuari religiós. Les albes, els roquets, tot aquest, el mantell, les estovalles d'altar, tot aquest tipus d'indumentària doncs, religiosa i complements de la llar doncs, van anar entrant al món de les puntes. Sobretot en els aixovars de núvia, doncs, totes les núvies doncs, volien que en el seu aixovar una part important doncs, hi haguessin doncs, puntes. Sempre pensant que són les classes benestants que compren les puntes, la classe treballadora són les que els fabrica amb les seves mans. A partir doncs, del segle XVII, el seu ús es va fer més generalitzat i les aplicacions de puntes, tant en la indumentària femenina com masculina, es van multiplicar. Penseu, per exemple, a l'època del barroc, amb moltes d'aquelles pintures que a vegades mirem, aquells grans colls amb aquelles puntes, els punys, tot el que és els complements, els mocadors que s'hi afegien, és a dir, etc. Tots aquests complements es feien amb puntes i com més gran era la punta i més maca i més grossa, doncs volia dir que aquella persona que la duia doncs, tenia un càrrec o tenia diners o ajudava a explicar el seu rang. Tots aquests elements que hem anat dient van anar evolucionant fins a convertir-se en llaços i finalment doncs, en corbates. I tot això va portar que les autoritats fessin una sèrie de pragmàtiques condemnatòries perquè deien que la gent estava que els agradava massa demostrar tot allò que tenien a través doncs, de les puntes. I així doncs, intenten doncs, regular-ne l'ús. Però com tot, quan surt una llei, doncs, de seguida doncs, ja surt la contrapartida i cada dos per tres doncs, havien de tornar a dir doncs, que la gent no n'és tan emperifollada amb les puntes. Al llarg del segle XVII es troba doncs, tota una sèrie de documentació, bàsicament registres de comerciants de puntes, on s'especifica que hi havia moltes dones que es dedicaven a fer puntes al coixí. És a dir, per poder seguir el rastre de la història de la punta, te n'has d'anar a aquest tipus de documentació per veure qui comercialitzava, quines puntes es feien, quants metres se'n venien, a on s'aplicaven. Tot això doncs, es troba en aquest tipus de documentació. I el que ens crida l'atenció és que hi ha tot això. Tenim el nom dels renders, els que comercialitzaven, en algun cas els que feien el dibuix, però molt poques vegades qui eren les puntaires que realment feien el treball. Per això dèiem doncs, que s'ha d'intentar doncs, a través de tot allò que anem trobant visualitzar o donar llum a aquestes treballadores que són les que realment feien la feina. Com a molt, en molta d'aquesta documentació trobes. Aquesta punta l'han feta 5 puntaires d'Arenys de Munt, d'Arenys de Mar, de Pineda, Calella, d'on sigui, o del Baix Llobregat. Però poques vegades surt el seu nom.
Per tant, podem dir que totes aquestes puntaires al llarg d'aquests anys eren anònimes i si s'especificaven d'on eren dels pobles, però no especificaven el poble, però no deien doncs, qui era. Una altra font de documentació que també és molt interessant veure són els llibres fets per als viatgers de diferents èpoques que van passant pels pobles i que fan un resum de tot allò que veuen. I tant expliquen un castell, una església o un retaule, com poden explicar, perquè els hi va cridar molt l'atenció, quan passaven per molts pobles es trobaven doncs, les puntaires al carrer fent el treball doncs, de puntaires i els hi cridava molt l'atenció. Per exemple, doncs, un de molt conegut és el d'en Francisco de Zamora, que en el seu llibre El diari de viajes hechos en Catalunya, fet entre 1785 i 1790 per encàrrec del rei Carles III, explicava com veia fer tot tipus de puntes al coixí, el seu pas per aquests pobles de Catalunya. En concret, doncs, el que és la costa de Llevant, que és tota la part doncs, del Maresme, parla doncs, dels pobles d'Arenys de Mar, Arenys de Munt, Canet, Sant Vicenç, Llavaneres, Calella, Pineda, Malgrat. Tot això els hi va cridar l'atenció perquè es anaven trobant aquestes puntaires treballant doncs, tots aquests treballs tan ben elaborats. Un cop te fixes doncs, en què feien aquestes puntaires i com treballaven, ens crida l'atenció dues coses. Evidentment, majoritàriament eren dones les que treballaven, moltes nenes, i que era una economia submergida. És a dir, aquesta gent doncs, treballava per un mercer, per un render, els hi encarregaven doncs, la part de punta que havien de fer i un cop la tenien feta, la portaven i els hi pagaven uns dinerons. Això els ajudava doncs, en les migrades economies domèstiques a tenir un petit sobresou perquè doncs, encara doncs, les dones no tenien gaire accés al món del treball. Què ens trobem? Ens trobem tot tipus de puntes, tant al coixí com a l'agulla i sobretot les blondes. Les blondes de molt fines, i en la costa de Llevant sobresurt una que l'anomenem Redfi o Punta d'Arenys perquè es va localitzar molt en aquesta zona. Però també hi ha molt els guipurs que es feien molt en aquesta època i finalment doncs, les geomètriques, que eren les que aquestes tres eren les que més es comercialitzaven, que eren les que anaven bé per aplicar a la indumentària, que és el que m'ha estat dient abans. En els llibres de comptabilitat d'algun d'aquests renders que hem anat trobant, doncs, es mencionen les puntaires, es mencionen quin tipus de puntes feien, a qui les venien, i per tant comencem a tenir doncs, més documentació relacionada amb aquest tipus de treballs. Dèiem això, precisament, que a la costa del Maresme, el que s'anomena la costa de Llevant, en el segle XVIII es va consolidar aquest comerç de les puntes, fins al punt que s'exportaven doncs, des dels ports d'aquesta zona, Arenys de Mar, Mataró, sortien puntes i anaven arreu arreu del món, és a dir, moltes vegades doncs, cap a ultramar i a Cuba i anem trobant doncs, a diferents llocs doncs, que sortien aquestes puntes. També penseu que el comerç es feia més per mar que no pas per terra i per tant, doncs, encara que anessin a Europa, doncs, també doncs, anaven a Anvers i allà doncs, arribaven a Alemanya o aquest tipus de ports doncs, que anaven distribuint doncs, aquestes puntes, ja que el comerç per terra era molt difícil. Els camins no eren adequats, hi havia doncs, molts assalts i, bé, i aleshores doncs, era més complicat.
Una de les coses que també ens criden l'atenció en aquest tipus de documents que trobem és que les puntaires i les puntaires de cada zona, per poder dir vull que facis aquesta punta, amb el punt s'inventaven noms. I llavors doncs, hi ha tota una sèrie de noms ben curiosos, perquè elles, doncs, quan el render els deia has de fer això en punt de serpeta, ella ja sabia què era. Què passa? Que a vegades aquest tipus de punts, aquest tipus de noms de punts, no tot arreu és el mateix i a vegades costa d'identificar quins són uns i quins són els altres. Noms curiosos són la serpeta, el campanar de Sant Iscle, el gra d'ordi, la ploma, l'oliva, el cargol, la palma, la petxina, la barca, la flor d'ametlla, el cul de gallina, que aquesta és molt divertida, el sepulcre, els mirallets, la pota, la copa, etc, etc, etc. Alguns estan molt identificats i d'altres no, perquè a cada lloc, al mateix punt, l'identificaven amb noms diferents. Les puntaires aprenien a fer punta al coixí. Les puntaires aprenien a fer les puntes al coixí, sobretot en les llars familiars. Aquí, bueno, us ensenyo unes puntes. Aquesta és un guipur. Això és una malla. Això és un red fi, és un vano de red fi. Aquí n'hi ha un altre de red fi. N'hi ha moltes. Això només era perquè féssiu una ullada. Les puntaires, doncs, aprenien a fer puntes al coixí, sobretot a les llars familiars. Les àvies i les mares eren les encarregades de traspassar el que sabien a les filles i a les netes. En el millor dels casos, algunes aprenien a fer-ne a les escoles per a noies que es van començar a implantar amb l'arribada, sobretot aquí al Principat de Catalunya, per monges franceses exclaustrades que al final del segle XVIII es van anar posant doncs, en diferents llocs i aquestes ajudaven amb la signatura que deien sus labores. I en aquí hi entrava tot, des de cosir, sergir, brodar o fer puntes. Aquest fet marca doncs, l'inici d'una evolució dels continguts escolars que es van fent al llarg doncs, del que és el mestratge d'aquest món. A les dones, doncs, a part de sus labores, en mica en mica doncs, hi van anar incloent gramàtica catalana, castellana, francesa, geografia, història, les nocions bàsiques de matemàtiques i algunes altres de ciències. L'ensenyament tenia dues vessants, una de més tradicional, on s'intentava il·lustrar a les noies perquè fossin, evidentment, mestresses de casa o de la seva llar i mares de família. I a mica en mica doncs, els ensenyaments es van anar perfeccionant perquè, ja que els hi ensenyaven tota una sèrie de coses, això també els hi permetés que aquestes dones poguessin entrar en el món laboral. A partir d'aquí, doncs, veiem doncs, que cada vegada el gruix de dones que es dedicaven a fer puntes augmenta, perquè és el que havíem dit abans, doncs, que això els hi permet aconseguir uns diners i ajudar en l'economia domèstica. El 1778 es va dictar una nova normativa on s'indica que els gremis aprovaven l'ensenyament d'ofici a les noies. Ja era hora que des del segle XIV que s'havien aprovat els gremis, doncs que en el segle XVIII aprovessin doncs que les dones doncs, també podien aprendre un ofici. Això sí, sempre i quan es tractés de treballs que fossin compatibles amb la seva condició de dones i els productes resultants d'aquelles activitats es poguessin comercialitzar. És a dir, donen una mica de llibertat, però no et passis perquè encara et hem de tenir doncs, com molt controlada. No? En un altre decret, al cap d'uns 10 anys, s'establia que les dones podien treballar
per a d'altres persones. És a dir, el que dèiem els renders, és a dir, podien estar en nòmina per alguns comerciants. El treball de les puntaires majoritàriament dèiem doncs, que es fa a l'entorn de la llar familiar i se'l va considerar, evidentment, doncs, com un treball domèstic i d'aquesta manera es va excloure de la protecció laboral. Maldita la gràcia, perquè, clar, et reconeixen que pots treballar, però no et reconeixen que el que estàs fent és un treball i no tens cap dels drets que contemplaven en el món o la protecció laboral. No? A les dones i a les nenes, per fer puntes al coixí, treballaven doncs, un munt d'hores, estaven molt mal pagades i amb unes condicions laborals precàries, imagineu-les. Moltes vegades, doncs, entremig de les tasques domèstiques, doncs, arreplegaven una o dues horetes, es posaven allà corrents a fer metros, a fer tota la coixinada, que en deien, perquè quan ho tenien tot, llavors poder anar a qui els hi comprava i vendre-s'ho. Amb condicions també que si es trobaven deplorables, perquè si es trobaven malament, doncs no cobraven perquè no feien feina. Les nenes doncs, també ajudaven a les mares i fent doncs, les puntes doncs, més senzilles. Se'ls demanava, això sí, clar, per demanar, se'ls demanava tot, que fossin treballs fins, que fossin treballs polits, de gran qualitat, i el benefici dels quals se l'enduien, qui se l'enduia? Els intermediaris. I qui eren els intermediaris? Allò que havíem dit al començament, que majoritàriament eren homes. En mica, doncs, les dones també es van anar posant en el món del render, se'ls deien merceres, tenien menys cabuda, però algunes doncs, també van començar a comercialitzar amb puntes. Com veieu, és un món tancat i difícil i que les dones, quan han hagut d'anar assolint tota una sèrie de llibertats i de coses per fer a base doncs, de picar molta pedra, com amb moltes de les coses que passen doncs, amb altres àmbits. Aquests treballs, estem parlant de les puntaires que fan amb les seves mans, fan les puntes, però per fer una punta també intervenen altres mans. El primer de tot, un que dibuixi, és a dir, un ha de dibuixar, el mateix que dibuixa està bé que sigui el que piqui els patrons. Aquests patrons doncs, els donen a les puntaires o els venien o els comercialitzaven. També hi havia tota una sèrie de rifirrafes amb tot això. Les puntaires doncs, agafaven aquests patrons, feien la punta i després això ho enviaven doncs, en els renders, que eren els que ho comercialitzaven, i finalment això arribava a les botigues i eren els que ho compraven. Quan un comprava una punta d'aquestes, eren caríssimes, però com veus, el que li pagaven en els que realment doncs, treballaven doncs, era ridícul. Els renders també facilitaven a les puntaires els fils, que majoritàriament eren fils de cotó, alguns de seda, i en algun cas eren fils metàl·lics, d'or o d'argent, per a aquestes puntes metàl·liques. Hi ha el que són les agulles. Llavors, les puntaires amb tot aquest material elaboraven les puntes i ho tornaven doncs fet. Les puntaires treballaven al llarg dels anys per a diversos renders. El nom d'aquests renders, en molts casos, són coneguts. Aquí tenim unes puntaires, allò que dèiem com treballaven, a casa seva, apujant el coixí o bé directament a la paret o amb una cadira. També hi havia uns estris,
que els clavaven a terra i aguantaven el coixí. O en el cas, per exemple, d'Arenys de Munt, jo recordo de petita que els arbres, els plàtans de la riera, servien perquè al costat d'un d'aquests plàtans grans on s'hi posessin diverses puntaires, treballessin i anaven enraonant i la gent passava i era bastant fàcil veure-les treballar d'aquesta manera. Dèiem doncs, que totes aquestes puntaires treballaven per a diversos renders. Molts d'aquests renders sí que són coneguts. En Josep Fiter, que tenia el seu taller a Barcelona, i d'aquí van sorgir puntes espectaculars, com és una alba de Blonda i Chantilly per al papa Lleó III, XIII. Uns altres de molt destacats foren la família Castells d'Arenys de Mar. Aquests són molt destacats perquè elaboraven, tenien tota la cadena de producció. És a dir, un germà es dedicava a fer el disseny, a passar el dibuix i picar els patrons. Un altre germà doncs, fotografiava i s'ocupava de distribuir totes aquestes puntes. Tenien tota una sèrie de puntaires que treballaven per ells i després, un cop els hi portaven aquestes puntes, doncs, ells mateixos la comercialitzaven i l'enviaven. Per tant, doncs, aquesta família sí que feien doncs, tota la cadena de producció. Altres renders, doncs, a part doncs, de la família Castells, per exemple, doncs, Josep Vinyals i Colomer, que eren uns d'Arenys de Munt, que van fer, també van comercialitzar moltíssim aquestes puntes. Aquí teniu la mostra, que és el mostrari, és un llibre de mostrari que els venedors anaven de merceria en merceria, obrien i llavors a cada una d'aquestes mostres les dones doncs, deien volem aquesta, aquesta i aquesta, que això se'ns ha acabat. I llavors doncs, això ho compraven a metros, a canes, i era el que aquestes tirades eren les que les puntaires doncs, les venien acoixinades i a metros. Aquesta família dels Vinyals va ser una saga familiar que jo recordo que fins als anys 80, pràcticament, la botiga encara estava oberta i a part de vendre coses de puntes, venien altres estris. Però finalment doncs, van tancar i ara ja no, Arenys de Munt no hi ha cap merceria que vengui d'aquesta manera. Si vols comprar puntes, t'has de posar en contacte amb alguna puntaire, dir el que vols i llavors ella o te la fa o la demana i la fan. De tallers amb aquest aire més així familiar, n'hi ha diversos i distribuïts al llarg doncs, de tots aquests pobles que hem dit del Maresme. Amb la progressiva industrialització de la societat, moltes de les puntaires van anar canviant els boixets per anar a treballar a les fàbriques, perquè els hi pagaven, evidentment, un sou molt més digne i, a més, estava regulat el treball. Què va passar? Doncs que la producció de puntes va anar disminuint a tot el llarg de tots aquests pobles i en alguns fins i tot va desaparèixer. Arenys de Munt potser va ser el lloc les puntaires van mantenir durant més temps aquesta dinàmica. Però en mica doncs, també se'n van anar doncs, a treballar amb altres sectors i la punta va quedar com una cosa més tancada en els àmbits familiars. En el llibre de Pilar Huguet, sobre la història tècnica de l'encaje, explica, diu, hace 50 años, en todos los pueblos del litoral de las cercanías de Barcelona, se hacían los mejores encajes de blonda y ricas variedades de encajes de hilos a los que llamamos encajes de Arenys, que es el que hem esmentat abans.
Diu, hoy las fábricas de tejido han ofrecido a las mujeres más jornal y poco a poco se va abandonando esta industria, excepto en Arenys de Munt. O sigui, queda molt palès que Arenys de Munt era un dels petits reductes que a començaments, doncs, a mitjans del segle XX, doncs, encara doncs, hi havia puntaires doncs, en actiu. Un punt àlgid a Arenys de Munt va ser l'exposició que l'any 1906 es va fer de blondes i s'anomenava Blondes i altres encajes. Això va ser una efemèrides molt important. Van participar molta gent, es van donar premis i va haver-hi com un boom amb tot el que era el tema de les puntes en aquesta zona. No entraré a explicar el tema d'aquesta exposició per no allargar-me. Per tant, doncs, en aquesta zona, fer puntes al coixí encara és una tradició ben viva que abans es feia d'una manera i que ara doncs, s'ha convertit més en una mena de passar, d'aprendre a fer puntes, però com a passatemps. És a dir, no hi ha com a comercialització, sinó com una activitat lúdica. S'ha convertit doncs, això en una activitat artesanal que ocupa hores d'oci. Entre totes aquestes puntaires, ara s'intenta que les noves puntaires doncs, també renovin una mica aquestes tècniques i sobretot els mostraris, no? Perquè ens trobem doncs, que durant anys i anys i anys i anys el que han fet és reproduir aquests elements antics i donar continuïtat. Ara doncs, hi ha gent, per exemple, a Arenys de Munt tenim una mestra artesana, que és la Carme Roig, que he vist que aquí a la vostra exposició en teniu un vano molt, molt bonic, que ensenya i fa red fi. Què ha fet amb el red fi? Ha fet doncs, que tot allò que hi havia petits problemes a l'hora d'elaborar, que si s'havia de tallar un fil, que si no sé què, que si no sé quantos, ella ha buscat la manera doncs, de poder fer el treball sense haver d'entrar i sortir boixets i fer-ho ben fet. Llavors, també ho ha innovat, afegint-hi punts i posa guipurs. És a dir, que està bé perquè va innovant les mateixes tècniques que teníem i els mateixos punts que teníem anys enrere, ho va perfeccionant i es va innovant. Això penso que és importantíssim doncs, perquè el món de la punta doncs, no quedi obsolet, sinó que es vagi renovant i que es vagi fent. Evidentment, hi ha tot el camp que esteu explorant últimament doncs, amb la punta contemporània i la punta moderna, doncs, que aquí sí que això doncs, ha fet un tomb important i molt positiu. Però també està bé que les coses antigues i tradicionals també es vagin renovant. Amb aquestes aportacions, doncs, el Redfi evoluciona i millora la tècnica. I les puntaires, les noves generacions de puntaires, podran seguir amb aquest art i així doncs, perdurarà en el llarg del temps. Altres aspectes a tenir en compte en la tasca de les puntaires és això de picar patrons. Aquí tenim la Glòria Bilbeny, que és una senyora d'Arenys de Mar, que fa uns patrons que sempre són molt buscats perquè és impressionant. Des de petita s'hi ha dedicat i llavors fa el dibuix, com que sap fer puntes, doncs quan va fent aquests petits foradets, sap molt bé com entrar i com sortir i sobretot a l'hora de girar. Aquests patrons, a vegades, sobretot els que a vegades hi ha gent que treballa amb aquests que són per ordinador, quan és l'hora de girar, si fan un mocador, es troben doncs, amb problemes. No? Ella doncs, ho fa molt bé. Doncs, clar, en aquests tallers
doncs, o en aquests treballs doncs, fan aquests grans patrons que després doncs, ho venen a les puntaires i elles seran les que faran doncs, tot el treball. Com a conclusió, i per parlar una mica doncs, d'aquest món de la dona, perquè no s'oblidi, es pot veure que tot allò que fa referència a les puntes del coixí i també a l'agulla està sempre adreçat al món femení i sobretot està lligat en temes doncs, d'indumentària o decoració d'interiors, o allò que dèiem en el món de la litúrgia religiosa en el que més indumentària. Els protagonistes, és a dir, els noms que han quedat lligats a l'historiografia sempre, com hem perfilat una mica, són els masculins, com poden ser els dissenyadors, els col·leccionistes, els industrials, i poques vegades han donat renom o ha sobresortit el nom d'una de les dones que, evidentment, doncs, també hi són en aquest món de les puntes. Per tant, fer aflorar el nom de les puntaires que han realitzat algunes d'aquests treballs tan emblemàtics i rellevants per la història de les puntes al coixí és important, jo diria que importantíssim. Però la bibliografia i els treballs de recerca encara en són molt pocs. És a dir, trobar aquestes dones i fer-les aflorar doncs, encara doncs, és un treball una mica per elaborar. Una de les dificultats és la manca de documentació. És a dir, s'ha d'anar buscant documentació d'aquest tipus i ja dèiem que, com a molt, surt a la localització del lloc on procedeixen. I es pot comprovar que al llarg dels anys s'ha valorat més el procés creatiu i l'intel·lectual que no pas el manual. Per què dic això? Dic això perquè coneixem els dissenyadors, això que dèiem doncs, de la família Castells, però en canvi no sabem el nom de la puntaire que va fer aquella punta. I llavors ens dius, home, hagués estat bé que fos equitatiu, perquè el treball, tant és l'intel·lectual com el manual, hauria de ser equitatiu. Aquests treballs és els que han anat realitzant milers de dones arreu de Catalunya i arreu de tota Europa, no només a Catalunya, i han caigut en l'oblit de tothom. La figura de la puntaire s'ha fet visible moltes vegades només a través de la literatura, és a dir, en poesies, en novel·la, aquella figura tan idealitzada romànticament de la puntaire que està fent puntes i que espera el seu amant o el seu nòvio que se n'ha anat a ultramar i que ha de venir doncs, farcit de dinerons i que es podran casar, doncs això en una època doncs, va tenir molta importància i ha quedat reflectit en el món doncs, de la literatura o de la poesia. Però no és gens fidel de la realitat que vivien aquestes dones, perquè això és un món idealitzat, però les dones puntaires no vivien aquest idíl·lic. També a nivell de renders i comerciants es veu aquesta diferència. Com hem pogut copsar, abans en conèixer els noms dels renders masculins, però poc de tasca de merceres femenines. En els pobles, al final, sí que vas trobant algunes, però no passen de ser anècdotes perquè no en tenim prou documentació. A partir del segle XX, veurem doncs, que les classes més afavorides econòmicament són les que es van poder permetre anar a estudiar. És evident, les que no tenien diners doncs havien de treballar, però les que tenien diners podien anar a estudiar. I estudiaven a les escoles d'arts i oficis i a les de belles arts, que varen anar sorgint sobretot a Barcelona i al seu entorn. Aquests estudis els donaren una visió més important i més àmplia del món del disseny, el disseny de puntes, el del dibuix, i tanmateix millorar l'aprenentatge de totes les tècniques tèxtils, entre elles, evidentment, les puntes i els brodats.
Aquí, doncs, això és una foto, evidentment, d'Arenys de Munt, que és on jo procedeixo, i per tant tinc un fons més nodrit. Quan jo era petita, això era una escola de puntaires, on anaven totes les nenes del poble un cop acabaven al col·le, i en allà doncs, els ensenyaven a fer puntes. Els noms més... Hi ha noms que destaquen en aquests anys a Catalunya i que han tingut un paper significatiu, sobretot perquè es van dedicar a difondre, a estudiar aquest món de les puntaires i de les puntes, i ha quedat doncs, com a persones que han ajudat molt en l'historiografia de les puntes. En destacaré dues, que són l'Adelina Ferrer Ruiz de Narváez i l'Aurora Gutiérrez La Raia. Aquestes dues, perquè les ensenyo, perquè ho dic, és perquè Arenys tenim el Museu de la Punta i en allà doncs, hi ha patrons i dibuixos fets per elles. I quan segueixes una mica la seva trajectòria, es veu doncs, que van tenir una formació, que es van dedicar doncs, també a formar a d'altres dones i que es van preocupar perquè doncs, l'ensenyament reglat fos cada vegada millor i arribés a més gent. Han sorgit ja alguns articles que parlen d'aquestes persones, sobretot a partir d'articles que sorgeixen del Museu d'Arenys de Mar, i són molt interessants veure com en el món de l'època del modernisme elles van començar a dibuixar uns vanos amb uns dibuixos que revolucionaven doncs, aquest món de les puntes. A l'Escola Municipal d'Oficis per la Dona, fundada el 1910, i després l'Escola Municipal Lluïsa Cura, aquestes van contribuir a difondre i ensenyar els secrets de les puntes al coixí i a l'agulla, a moltes generacions, tant de nenes com de dones. Una altra persona que també cal destacar és la Francesca Bonmeson, que era una pedagoga, escriptora i promotora de l'educació femenina a Catalunya, que va crear la Biblioteca Popular de la Dona el 1909 al barri de Sant Pere de Barcelona i que seria posteriorment es coneixeria com a l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona. Moltes puntaires doncs, aquí doncs, hi han fet la seva trajectòria. Dir doncs, que l'Adelaida Ferrer Ruiz de Narváez, juntament amb Francesca Bonmeson, es podrien considerar les antecessores de l'Escola de Puntaires de Barcelona, fundada per les germanes Antònia Montserrat, Reventós i Ventura, l'any 62. L'any 62 es va fundar el patronat i que va tirar endavant l'escola, que encara funciona. L'Escola de Puntaires de Barcelona és des de llavors i fins a l'actualitat allò com moltes de les puntaires de Catalunya s'han anat formant en l'art de la punta. Aquí tenim alguna fotografia encara d'aquestes escoles antigues. Aquesta seria doncs, un gremi de tèxtil, que si s'ho fixeu totes estan cosint, però cap al fons n'hi ha una, no sé si bueno, allà n'hi ha una que té el coixí. I per tant aquí veiem doncs, que aprenien això que dèiem sus labores i que la punta doncs, era una d'aquestes coses a aprendre. Bé, he fet una cosa molt ràpida, una mica doncs, per escenificar això. Moltes gràcies, Montse. Mercè, si vols dir alguna cosa. Jo te volia preguntar, deies que l'intel·lectual fa un manual, però realment el fet de fer la punta tampoc és un treball manual exactament. Perquè si tu fas les
pogut veure l'exposició. Hi ha un ventall molt petit de Punta de Flandes a la nostra exposició. I aquesta, I el és, el que li va, aquesta és la professora que ve... Aquesta és la professora de la Lluia de Polé, que és el Baix del Punt de Brulla. És la professora... És important veure-ho. Perquè és molt complex. El que passa que això ho deia perquè fins a en mitjan segle XX estava com molt separat. No se sent? Fins a mitjan segle XX estava com molt separat això, el que era el treball de disseny i de creació del que era el treball manual. En canvi, ara doncs, es treballa molt més conjuntament i sort d'aquest aprenentatge que s'ha fet a través de les escoles, perquè les mateixes dones, les mateixes puntaires han après disseny, han après dibuix, han après tota aquesta sèrie de coses que les ajuden a fer aquests patrons. Jo recordo a l'escola que moltes vegades, clar, a mi em preguntaven com és que ens expliques història de l'art aquí, és el que puntes, no? I jo els deia, a veure, si no coneixeu tot allò que és la part d'història de l'art de tots els segles, que és l'estètica i els dissenys, quan vosaltres vulgueu crear, no tindreu conceptes i no haureu interioritzat ni games de colors, ni estètica, ni perspectiva, ni res. I, per tant, hi ha un aprenentatge per poder fer després, quan tu tens aquest aprenentatge, després pots abocar la teva creativitat. Si no, la creativitat no baixa del cel. No. Repetir com un lloro, no. Tu pots fer una punta estreteta, perfecta, però no passes d'aquí, no pots passar d'aquí. De fet, aquesta complexitat tècnica és el que ens fa defensar les puntaires, que l'activitat puntaire és una de les activitats més interessants per envellir activament i per envellir amb salut. L'OMS, de fet, defineix que per envellir bé s'ha d'activar la ment, el cos, físicament hem d'estar actius, i la ment, el cervell ha d'estar actiu, i després la socialització. Hem d'estar amb el nostre entorn, hem de tenir un entorn potent que ens acompanyi, no? I realment el tema de la mobilitat física està molt clar, perquè hi ha senyores molt grans que comencen a fer puntes precisament per recomanació mèdica, per reeducar les mans, i les tres vessants les tenen. Fas anar el cap, exacte, fas anar el cos, perquè vas amunt i avall i tal, exacte, fas anar les mans i et sociabilitzes. Sí. Els problemes del reuma, i el cap és molt important, el tema de la no és importantíssim. Són els tres plans de l'OMS, Podem reivindicar-ho. Jo havia tingut una alumna fa molts anys a l'escola de puntaires que va començar a fer punta a partir d'un accident que va tenir. Va tenir un accident i la mà se li va quedar agarrotada i li van dir que l'havia de mobilitzar. I un bon dia va veure que hi havia gent que feia puntes i va pensar, doncs mira, anar agafant els buixets i va començar. I bueno, s'hi va dedicar moltíssim. I feia moltes coses. I al final la mà l'havia recuperat tant que es va dedicar al punt a l'agulla. Aquí llavors ja... I tu? I tu també? Sí. Sí. En vez de deteriorar-se, el que fas és mantenir i fins i tot millorar. Funciona.
Sí, sí. I la veritat és que això em va molt bé per tot. Per tot. Acabo és una màquina. Sí, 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 de tot, de tot. És, sí, és molt complet. No sé, és un ofici molt complex. Sí, sí. Les pot fer molt simple per passar les coses. El que vulguis, però, també, sí. Que quan ja no tens tantes ganes de dir-li, sigui fent portes, però que sí, portes la pot ser. Té tot el ventall, pot ser des de simple a molt complicat, des de repetir a crear, des de distreure't a guanyar-t'hi la vida. És a dir, ja, no us la guanyeu molt bé, però podeu tenir uns dinerons. Sí, sí, sí. Sí, sí. Maite, tenies una pregunta? Que no sé, la comentari d'aquesta senyora que tenim entre el públic, que ens explicava la seva experiència de com físicament i mentalment de recuperar-se. Trobo que és ben curiós que els efectes d'aquestes siguin tan ràpids, perquè hi ha senyores que realment comencen a fer puntes amb les mans molt agarrotades d'artrosi i en molt pocs anys se'ls hi posen molt bé. Que no és que sigui una cosa a llarg termini, que realment... Maite, què dius? Sí, em m'escolteu? M'escolteu? Sí, no. Sí, ara sí. Sí? Vale. Hi havia una pregunta que, bueno, una mica ho has contestat, hi havia una pregunta que ens feien que aquí, a les nostres, a Catalunya, on es podia aprendre professionalment el fet de ser puntaire, no? I llavors és una mica el que tu comentaves, de l'Escola de Puntaires, on tu has sigut professora. Vull dir que, bueno, si volies esplaiar-te una mica més. I sé que l'Escola de Puntaires ho està fent juntament amb l'Escola Llotja, sí, que és la que dona titulació oficial i amb la que nosaltres també hi treballem. Per Temps de Flors tenim l'ajuda de la Míriam, de Llotja, i d'en Joan Albert, que amb els que col·laborem. Sí, l'Escola de Puntaires de Barcelona està al carrer ara Sant Erasme. Tots aquests anys hem passat per mil llocs, des de la Virreina, allà sobre la Casa Beethoven, era la meva classe aquella. Després vam anar al Museu d'Indumentari, al carrer Montcada, que és quan venies tu allà. I ara hem passat al barri de Sant Antoni, que és el carrer Sant Erasme, i allà és un edifici de l'Ajuntament que ens el cedeix i allà doncs es fan les classes. Hi ha les dues coses, hi ha l'ensenyament reglat i el no reglat, és a dir, venen dones a aprendre a fer puntes per distreure's perquè els hi agrada o perquè en tenen ganes i després venen noies més joves que s'hi volen dedicar professionalment i des de fa doncs 30 anys a través de l'Escola Massana i de Llotja, se'ls donava un títol de mestre puntaire. I llavors eren les que podien, perdó, mestre puntaire no, de mestre per donar puntes. I amb aquest títol podien obrir diferents escoles en els seus pobles o en els llocs on elles volguessin, no? Això també ha passat per diverses etapes perquè l'ensenyament va canviant i tot el que és la part curricular d'aquests llocs doncs canvia. Vam estar uns anys que ens van quan va haver-hi tot el canvi a nivell doncs de batxillerats i de currículums, tot el que era la part d'indumentària va quedar, i de tèxtil, va quedar fora, va quedar exclosa d'aquest reglament. I la gent doncs, no podia estudiar i tenir un títol homologat. Ara ho hem tornat a recuperar i aleshores doncs, a través doncs, de Massanes, de Massana, de l'Escola Massana, allà van a fer, o sigui, fan les puntes a l'Escola de Puntaires i després a l'escola, a Llotja,
No, a Llotja, és veritat, sí. Abans era Massana i ara és a Llotja. I a través de Llotja el que fan doncs, és els hi ensenyen dibuix, pintura, fan doncs, a picar patrons, bueno, tota una sèrie de coses. No? Tot això ho ajunten i estan dividits en una sèrie de cursos i un cop els aproven, doncs, els hi donen un títol, el mateix títol que, que van aprendre doncs, els joiers, que també van anar allà, o el que pot fer el ceramista, o el que pot fer el gravador. És a dir, és una disciplina dins del que ofereix aquesta escola. No? I està molt bé perquè així doncs, moltes noies ho poden veure com una sortida laboral. Fer-ho perfectament. Sí. Jo crec que amb força de que hi ha poca gent que després l'economia és molt pobra i l'economia és molt pobra. Dic que hi ha pompeires de professores, però en precari. Per tant, nosaltres quan vàrem veure que es creava que l'escola Llotja faria els cursos i vàrem anar en menys de dues setmanes a veure-les, a parlar, a veure com podíem col·laborar, perquè a nosaltres ens interessava saber com renovar des de l'ensenyament, des de l'educació, la capacitat de les professores per ensenyar puntes arreu, no? Que era el que nosaltres trobàvem a faltar. I, de fet, col·laborem amb la Llotja, com deia la mare, i té cada any a temps de flors des del primer dia. Eh? Vam donar... en aquest moment col·laborem bastant d'igual a igual projectes amb Llotja, però al principi va ser molt decisiu, perquè clar, nosaltres teníem una idea, però ens costava una mica més com per obrir un espai, com per donar-li aquella capacitat de ser instal·lada en un lloc públic. Mm. I de ser... clar, sortíem amb unes dimensions que no i començàvem a treballar amb comptes de fils i boixets i treballar amb corda i amb les mans. Per tant, tot això requeria un canvi mental que la Llotja ens va ajudar a fer, ens va acompanyar en aquest procés i tota aquesta concepció. Està bé la interrelació entre uns que ensenyen doncs, com dissenyar aquests espais i que l'obra, en el fons, cada vegada tenim més clar que l'art és una punta. Ai, perdó, que la punta és un art. I, per tant, doncs, el fet d'inserir-la doncs, en un espai que forma uns volums i que hi ha uns materials, doncs, fa doncs, que tot això doncs, vagi pujant en una sèrie de d'esgraons. No? Una dimensió diferent. Diferent. Sí, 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 sí. És una altra... homes i dones amb funcions molt diferents sí. Perquè els homes no els hem vist mai que, de fet, la història ja està molt bé. Sí, també està bé, falta fallar l'altre. Sí. Sí. Però les puntes es van ser un business i van passar a ser un passatemps, un entreteniment. No, és el meu esquema mental, eh? O sigui, en el moment que deixo de ser una dona, és que és això, el punt el cosa de dones és aquest el punt. Sí, no s'hi posen. Els homes estan molt estressats a la feina, perquè com que empatat, diríem, no? Jo crec que s'estalviarien els infarts si fessin puntes. I potser que ho descobreixin. Els encantarà. Però
És que, clar, aquí ja entra molt tot el que són el rol femení i el rol masculí. Llavors, jo ho veig més que el rol masculí, mentre hi hagi comerç, mentre sigui una cosa doncs, que doni un fruit, hi entra. Quan és una cosa, això que dius, d'oci, ells prefereixen altres coses. Prefereixen anar a jugar o fer un esport que no pas assentar-se en una cadira i fer alguna cosa. No? També és veritat que si ho veiessin com, una cosa artística, potser hi participarien més. Perquè de la mateixa manera que els senyors pinten, graven, fan poesia i tal, és canviar una mica la mentalitat d'aquests rols que tenim tots plegats, molt marcats, no? I en alguna de les trobades sí que et veus un senyor allà sentat i que crida tant l'atenció que al final el pobre també se sent incòmode. Entens? Llavors, si això fos més normal, doncs aniria canviant, però ha d'anar passant, no? No sé, per exemple, a l'escola de puntaires, aquests últims anys, com que estem a peu pla i estem en una cantonada i a vidres, clar, ens veiem fent classes allà dintre, no? I alguna vegada doncs, ens picaven el vidre i entraven alguns senyors a preguntar què fèiem allà, no? I els hi ensenyaves i tal, i quedaven, els hi feia gràcia. També és veritat que com que també és una zona, és la zona està a prop del Raval, és pràcticament Raval, allà hi ha molta immigració i aquests grups ètnics veus que el que és el treball manual i l'artesanal el tenen més assumit els homes. Llavors ens entraven molts homes d'aquests a preguntar a veure si ells podien fer puntes i què havien de fer i que no sé què. Es quedaven aquí, preguntaven, suposo que per X motius no acabaven doncs, d'arrencar, no? Però gent, homes d'aquí, entraven un o dos a preguntar què fèiem, però poca interès en continuar. Jo penso que serà molt lent. Les dones o de les... Si s'ha fet, jo no en tinc notícies. No ho conec. No. Sí. I el que sí que elles també entren i pregunten i algunes acaben, sobretot quan es fan cursets d'aquests petits que venen les nenes i s'hi van integrant, no? Però penso que hi ha tot un camí a seguir que, en mica, suposo que anirà quallant. I a la Montse que ens hagi volgut explicar tot això aquesta tarda. Hem gravat la conferència, la penjarem al YouTube perquè la pugui recuperar i volem convidar a tothom, encara tenim una setmana just ara d'exposició, és molt bonica, que potser no ho hem pogut difondre prou o no ho sé, pel que sigui, a la gent li costa una mica d'anar a veure exposicions, però tothom està encantat. No us ho perdeu, tenim una setmana. El cinema modern és espectacular perquè tenim els muntatges de Temps de Flors i aquí a la Mercè també tenim el d'un parell d'anys. I res, que passeu perquè us sorprendrà, perquè el que esperem l'exposició de puntes no té gaire més a veure amb el que és realitat del Déu. Hem volgut fer una exposició bastant encaminada cap a la punta contemporània, tot i que és molt coses clàssiques, però perquè ens semblava que era allò més diferent en aquest moment. No s'havia ensenyat tant a Girona i volíem que tant les fires de Sant Narcís d'aquest any tinguessin una exposició per gaudir i que fos diferent i sorprenent. Doncs això, que us esperem fins dijous que ve. Perdona, Maite, que no... Sí, la propera conferència, gràcies, sí. La propera conferència és la de Pierre Fuché, és un puntaire
noi, en aquest cas, un home. De fet, ja en vàrem tenir un altre. La inauguració la va fer en Tarmo Torsam, de Finlàndia, que va ser molt interessant. Va explicar una experiència diferent de puntes i música, molt interessant. I en Pierre Fouché ens explicarà una nova aventura. En Pierre és un artista sud-africà que feia escultor de formació, que tenia una veïna que feia puntes i d'origen holandès o així, i li va demanar que n'hi ensenyés. Sí, sí. I des de llavors va decidir que es podia pintar amb puntes, que no només calia pintar amb pinzells, que es podia pintar amb puntes. I volem que ens ho expliqui, aquesta seva transformació d'un tipus d'art en un altre, però també volem que ens expliqui la nova aventura que ha començat fa una mica més d'un any amb la Jane Atkinson, que la tenim connectada. Hello, Jane. Nice to have you here. I la Denise Watts, que potser també està connectada amb ella. I la Manikovska, una noia d'Estats Units d'origen eslové, que els quatre fan un grup que es diu The Adventurous Lacemakers. O sigui, volen iniciar una aventura d'explicar entre tots quatre diferents recursos per transformar i innovar en les puntes. Això es fa, són uns cursos que es fan online. És, més que un curs, és una mena de tutoria permanent, que es fa a través d'un sistema web que es diu Patreon, que és un espai d'aprenentatge online, i d'unes lliçons que es van penjant en aquest Patreon cada dues setmanes, però després de molts de comentaris de tothom quan prova de fer l'exercici que se li proposa. És molt interessant perquè és molt dinàmic, molt renovador i participa moltíssim la gent. És un grup grandíssim de tot el món, puntaires des de Nova Zelanda, Austràlia, que per cert també tenim exemples a l'exposició, Anglaterra, Estats Units, tota Europa per descomptat. Molt recomanable. Jo aprofito per fer la presentació de la xerrada que ve, però també per convidar-vos a entrar en aquest web per fer-vos en socis. Per una mòdica quota mensual de 5 o 6 euros podreu ser-ne socis. I és molt interessant, és una renovació permanent, és com una mena de formació continuada. Doncs, som en Pierre Fouché. Gràcies a tots per haver-hi sigut un dia més. A reveure. Adéu-siau. Gràcies.